Ja estic davant. D'acord. Expira i expira, Johnny. Toma falsa. Molt bon estimats i estimada gent que em coneix, gent que no. Benvinguts en aquest fantàstic repte promogut per l'estimat Santi Larrea. L'estació digital. No oblidis fer la publi. Ah, cert. Estació digital. Hola, sóc l'Astro. I, com no, ens han reptat a jugar de la manera més espujarrada possible el puto Pescamines. Ens ha dit, mira, feu un gameplay del Pescamines de la pitjor forma que us ocorreixi, saps? Bueno, tu, Johnny, ho fas de la manera pitjor possible. Estàs funcionant amb un Pescamines de l'any de la Picó per navegador. És que el Windows ja no té Pescamines, saps? Ja, és que Windows és molt dolent. Jo encara tinc un Pescamines i li he ficat floretes. És molt maco són. Poca broma, que quan surt les floretes en comptes de les mines, surt un tema molt florit en comptes de rebentar-ho tot. Bueno, expliquem com farem això, el tema esbojarrat que hem escollit. Ho explico jo? Ho expliques tu? Els dos? Comences tu? Començo jo? Començo jo? Comença tu, va. Val. Qui la caga, una llimona s'ha de menjar. Una llimona sencera, no. No, una rodanxeta i... Una rodanxa o menjar. Com jo li dic, un... no sé. Allà, no siguis animal. Deixa les 5 llimones que has deixat aquí al costat i les apartes i agafes una i la talles a rodanxetes. Bueno, jo el que he fet és, com dir-ho, fer-ne com si fossin melons, saps? Un meló ja el talla així, saps? No sé, queda més bonic almenys. Jo he fet mal fet, mentre talla la llimona, he provat una miqueta com si era molt àcida o no. I m'arrepenteixo d'haver-ho fet. Perquè ara és que és molt àcida. Bueno, en fi. Ai. Vale, com ho fem? Tanto, advertiment. Sí, no? Atenció, gent. Col·locaré un simbolet d'atenció, no? Sí, si no voleu perdre els ulls, no ens mireu quan provem la llimona. Exacte. Vale. Poseu la persiana. Parlo de les mines, com ho fem? Un jo, un tu, o anem a la nostra bola i quan peti, peti? A la nostra bola, val? Vull dir, comencem a la vegada i que aconsegueixi abans el pescamines, completar-lo, diguem-ne, guanya. Ara bé, quan la cagues... Hem de dir però... que l'hem cagat i tornem a començar. Parem tots. Però, no. Ell ja ha tornat a començar. L'altre continua. Vale. Però aquell qui l'ha cagat haurà de menjar una rodanxa de... No m'ho recordis. Jo seré el primer, ja veuràs. En fi. Vale, doncs comencem amb 3, 2, 1. Ara, doncs ja t'ho dic. 3, 2, 1, en fi! Vinga, ara bé. Hola, que gran aquest. Ara... Jo he d'admetre que... Hola! Acabo de fer bombes. Bueno, floretes. Vinga, rodanxa. Ai... Ara, dos, aquí, pot ser qualsevol lloc. És que em fa cosa, tio. Menja, ja estic pensant. Dos, aquí hi ha dos, aquí hi ha un. Com a penalització. Hòstia, tio, que... Aquí ja n'hi ha un. Ah, que àcid. Un. Una fora. Aquí n'hi ha dos. Això no s'hi val. Em portes avantatge. Hòstia, tio. He tornat a pifiar-la. En sèrio, tio? Però com jugues tu? És que, sincerament, no sé jugar. No sé què signifiquen els numerets. Tio, que si hi ha un 1 vol dir que les seves rodalies hi ha... És a dir, les seves cantonades, tant si és a dalt o a baix, com a esquerra o a dreta, tant si és diagonal, inferior o superior, vol dir que hi ha una mina. El número com més petit, millor, no? Per l'ordre general, sí. Aviam, jo tinc un 1
Jo tinc un... Bé, és igual. Anem a provar. Hòstia, tio, acabo de fotre una altra falla. Ah, tio. Soc monger, eh? Això, hauré això... comprat una llimona sense... per res, sempre. Sí, escolta, és que... Ah, tio, és que... aquesta és més gorda, aquesta no s'hi val. Ah, no mireu a la càmera, sisplau, no mireu. Que ha fotut una cara de terror. Ara mateix m'estic imaginant l'Aston... Oh, que bo, uah. Que va, tio, no està gens bo. Ah, és superàcida. Això, nois, a casa no ho feu. No, eh? Us dic que no. Al meu cap tenia més bona... Tenia més bona presentació. Ah, fantàstic. Apreto per una mina i no em surt... Només em surt un 1. Un 4, vale. Però digue'm que no ho estàs fent aleatòriament. Sí. És que hi ha una manera millor? Tio, fes lògica, val? Si veus aviam, un 1 en la punta... Sí? Vol dir que en aquella última casella... per obligació d'haver una mina. Vale, llavors estic fent aleatori fora. Ui, un quadret gordo. Pues que llavors... Així no. M'acaba de rebentar una altra. Partides guanyades... Ah, no, això no. 34 segons, tio. He durat. No, em quedo sense... Em quedo sense llimona. Em quedarem tots. Vés a comprar-la més ara. No, tinc més a la cuina, però, tio... Em fotran bull al final. Tanta llimona. Ah, estic pensant... 1, 2, 3, 4... Però no s'hi val, tu jugues molt al Buscamines. El Joni és un trampós. Trampós, no. Sí, tu vas parlar amb el Santi Larrea perquè ho fes. Sí. Clar, no volies fer-ho tu perquè no es prendria en sèrio. I ara ho és. 1, 2, 3, aquí no hi pot haver. Tio, ja ho és, després vull veure com jugues tu, aviam. Ara si aconsegueixo no fer cap i no menjar-me cap llimona. Pues serà tot... Però tu jugues al Buscamines, això no és. Almenys jo soc estratega, tu no. Jo soc una estratega si és de conquerir Espanya i el món, però per conquerir un camp de mines, com que no. Un camp de mines. Jo bàsicament faig l'estratègia de no cagar-la, saps? Ai, aviam. No sé què fer. Aquí hi ha una mina segur. Segur que hi ha una mina. Val. Sí, hi ha una mina segur. Ja. Bien, he trobat una mina. Em queden 98. Aquí una altra segur. Aquí n'hi ha una. Home, he trobat una altra mina. Aquí no n'hi ha cap. Aquí n'hi ha una. Tio, ja li, per favor, no? Aquí n'hi ha cap. Ai, coi, estic ple de dosos. I els dos... No, he pillat una mina. Aquí n'hi ha 3. Tio, no, això no s'hi val, eh? Mines tot el rato, no. 2. No, tio, és que no puc. És que he de... Ja no tallo la mina. O sigui, ara em menjo un quart de la rodanxa. És que no, tio. Ara mateix m'imagino la teva boca allà... És que... M'aniré a rentar les dents després, perquè és que no puc, això. Ai, pobra. És que només sentir-lo estic imaginant. Tio, jo pensava que seria divertit, això. Gens divertit. És que, pels estimats visualitzadors d'aquest vídeo, ningú... Jo no estic veient com està fent l'Astro, saps? No som prou intel·ligents com pot fer servir l'Skype. Vale, 4, 2... 3, aquí no hi ha cap... 4, aquí n'hi ha 2, 3, 2, 2... Vale, sóc un imbècil perdut. Amb perdó. Estic, o sigui, quan perdo em surt el de reiniciar la partida, vale? Jo la reinicio, però me la reinicia amb el mateix mapa. O sigui, no sé quants cops he menjat la llimona, però he estat fallant tot el rato el mateix mapa. O sigui, sóc tarat, sóc tarumba. Molt tarat.
Vale, si no recordo malament, aquí hi havia una mina i aquí també. Cabrón! Indocent de merda. Vale, però és que, tio, és que... Vale, sí, aquí, sí, aquí, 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 aquí. Vaga, perquè aquí, és aquí. Aquí hi ha una mina. És que... Oh! Ah, ah. Equivocat! Vale, doncs pues menja una llimona, menja una llimona. Tu, la llimona sencera. Per burlar-te. Buah! Ha ha, pringat. No, ets un pringat. Ets un menja llimones. No, tio, ara m'ha sortit a mi. Que fas, tio. Hi ha una mina. Els meus llavis. Tio, tu, amb un trosset de llimona, mira com estàs. I jo porto... Mira, vaig a comptar-los. Un, dos, tres, quatre, cinc trossos de llimona ja. Sis, ara. Ai, quin mal els llavis. Està fastigosa. Oh. Dos. Tu, ja em costa dispensar, ara. No. Dos, tres... Un, dos, tres... Pica la paret! Un, no, dos, no. Tres... Vull dir parla de pagès... També. Vale? Vale, ara ho estic fent bé. Crec que em quedaré així i ja està. No, mentira, mentira. Jo, és que em surt un 4, això no és. Ara un 3. No! Dos... Ah, quina merda això, tio. Això no, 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 no és. No, no, llavors és... No, no equivocar! Vale, ara sí, ara ho he fet bé. Ara és un mapa nou, llavors si m'equivoco, doncs pues no em deprimiré. Vaig a preparar-me més rodanxes perquè me les he acabat totes. Ha, ha, llimona! Què? Ja has guanyat? No, has guanyat, ja? No. Ah. He menjat una llimona. Ha, pringat! Tio, però no em surten els quadres aquests que es fan gigantes després. Surt només un. Ala, i a sobre pico una... Això en 6. Què hem fet? Quina cosa... Mira, és que... És molt bèstia, hòstia, m'ha sortit un 5. Aquí n'hi ha un... És que no m'atreveixo ni mirar-la ja. No miraré les llimones bé ara. A sobre, és que, tio, a sobre no sé ni tallar la llimona, perquè l'estic tallant primeta i per l'altre tros em surt gorda. Un, dos, tres, quatre, un, dos, tres, a sobre estic embrutant a l'escriptori de suc de llimona. Jo he portat un plat. Jo un bol, però... A més que he sigut intel·ligent. Que vols que sigui més intel·ligent que tu. Un, dos, tres, que n'hi ha una altra. Aquí n'hi ha una altra. Va. Va, tio, ja està, acabem, hem acabat, hem fet el repte bo, ja. Ja? Cansat de llimona, sí, tio. Vale, repte. Vale, ves, vaig a fer una mira, La bogeria màxima. S'està morint el pobre astre. Ai. Ambulància, ambulància. Sí, me'n vaig amb la... Por ahí, no... Pastigos, que tio, llimones, ah! Ai, pobre. T'està morint. Vinga, ara és la bona. Que bonic. Ara aquí. Aquí n'hi ha un. Aquí n'hi ha un. Aquí n'hi ha un. Aquí n'hi ha un. Trampós. Aquí n'hi ha un. Aquí n'hi ha un. Aquí. Dos. Aquí n'hi ha un. Aquí. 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 Aquí n'hi ha un. Johnny. Estàs. Guanyes tu. No puc més, jo. Ara mateix, continuo. Només porto una tercera part, saps? Una tercera part del mapa. Vale.
Pues tanquem el vídeo i t'acabes la feina de fora del vídeo, perquè, oh, no, Bar, portem un quart d'hora gravant, tio. Això és... Tranquil, ho podem fer càmera ràpida, no? Sí, no? Càmera ràpida. Que va, tio. Suda, suda. Suda. Ja estàs deprimit? Sí, m'he deprimit. M'he cansat ja, no? En aquest repte guanya el Johnny... I ja està, vinga, ara anem a... Me'n vaig a jugar un ratet amb la calculadora, vaig a fer 2 més 2 i que em surti 5. Fots el sabó de llimona. Eh? Que està bona la llimona. En sèrio t'estàs menjant la llimona? Sí. Que tinc ganes, saps? He sopat poc. Ets un trampor, o sigui, les llimones t'agraden. Jugues al jugues al pescamines. Así no. Así no. Becarios no, eh? Becarios no. Fora. Tanquem ja. El Johnny ha guanyat aquest repte. El Santi que decideixi qui és el guanyador, tot i que hauria de ser jo, perquè és el que he menjat més... He sigut lo suficientment estúpid com per menjar-me la llimona. Les bronxetes de llimones. I crec que ara que... Mira, el tros que m'ha quedat de llimona crec que el tiraré per la finestra. Perquè em fot ràbia. Vale. Senyores i senyors... Les bones imatges pares. Gent que em coneix, gent que no. Fins a propera. Bueno, tu perquè hi ha gent que no et coneix, però jo sóc famoset ja. No, siguem bons, siguem bons. Adéu, chatos. Adiosito. Ui!